Bé, doncs, moltes gràcies per ser aquí. Com ja us vam expressar la setmana passada, hem iniciat les relacions polítiques amb diversos actors per plantejar la nostra proposta política de cara al final d'aquesta legislatura i també davant de l'escenari de la més que possible inhabilitació del president Quim Torra. Ja us vam explicar aquesta proposta. Aquesta proposta consisteix en constatar, en primer lloc, per part de tots els agents, que aquesta legislatura està esgotada. De fet, el propi president, el 29 de gener d'aquest mateix any, va expressar que la legislatura no tenia recorregut polític i que hi havia una manca de confiança entre els socis de govern. És evident que hi ha una manca de projecte governamental, tant a nivell social com a nivell nacional. I, per tant, nosaltres tornem a insistir en que calen unes eleccions que posin fi a aquesta legislatura. I que aquestes eleccions no les ha de decidir el Tribunal Suprem i que s'han de decidir al marge de la inhabilitació del president Quim Torra. En aquest sentit, pensem que la millor manera de fer front a aquesta repressió, a aquesta ofensiva repressiva de l'Estat, és amb una via de confrontació cívica i democràtica i que aquesta ha de ser fruit d'un acord el més unitari possible i que compti amb un ampli ventall d'actors polítics, culturals, socials. I, per tant, nosaltres seguim insistint en què hem posat una proposta sobre la taula que passa perquè el president pugui seguir exercint les seves funcions si és inhabilitat després de la data acordada per les eleccions i, per tant, que ho pugui fer sense cap tipus d'interferència. I això passa perquè aquest mecanisme de confrontació cívica i democràtica sigui acordat i assumit per aquest màxim d'actors polítics, socials i culturals. I, per tant, nosaltres seguim insistint en que qui ha de decidir aquesta data d'eleccions, qui l'ha de marcar, no és la inhabilitació del president per part del Tribunal Suprem i amb la fermesa de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Avui hem escoltat amb molta sorpresa les declaracions de la portaveu del govern, Meritxell Budó. Avui ha dit que la CUP normalitza la repressió. La portaveu d'un govern que deia ser efectiu i que només ha estat efectiu per reprimir el moviment popular independentista. Avui, precisament, aprofitem per mostrar tota la nostra solidaritat amb el Lluís, encausat per haver participat a un piquet informatiu en la vaga general del 8 de novembre. Per altra banda, també aprofitem per mostrar la nostra solidaritat amb el moviment popular en defensa del dret a l'habitatge, que han vist com les unitats antiavalots dels Mossos d'Esquadra, novament mostrant aquesta brutalitat policial, han anat en contra d'aquelles i aquelles que defensen el dret a l'habitatge. I, per tant, demanem a la consellera de Presidència, a la portaveu del govern, que rectifiqui i retiri les seves paraules. La CUP no normalitza la repressió ni mai la normalitzarà. I quan la consellera de Presidència, quan Junts per Catalunya ens fa crides a la solidaritat antirepressiva, sempre hi hem estat i hi serem. Però la solidaritat antirepressiva s'ha de poder materialitzar. I això vol dir que la solidaritat antirepressiva ha d'anar acompanyada d'una proposta que ens expliqui com es materialitza aquesta solidaritat antirepressiva. Nosaltres, com a CUP, hem posat una proposta sobre la taula i l'hem traslladat tant a Esquerra Republicana com a Junts per Catalunya. Ens preguntem, quina és la proposta política per materialitzar la crida a la solidaritat antirepressiva
que fa a dia d'avui la consellera de Presidència i que demana Junts per Catalunya. Ens preguntem quina és la seva proposta. Nosaltres l'escoltarem, la rebrem, la valorarem, però encara a dia d'avui no coneixem quina és aquesta proposta. Les crides abstractes. Intentar cridar la resta d'actors a la unitat. Avui la consellera de Presidència deia que confia en una resposta unitària a la possible inhabilitació de Torra. Quina? Quina resposta unitària? Aquí estarem, com sempre, per escoltar-la, per escoltar-los, per fer relacions polítiques, per reunir-nos de forma constant, com estem fent i com seguirem fent. La CUP hem estat molt generoses en aquest sentit. Tenim un govern que és públic i notori, que té una manca de projecte governamental. En una situació de crisi econòmica, ecològica, social, en una situació d'emergència sanitària. I, per tant, volem que ens posi sobre la taula una proposta o que se'ns contesti la nostra proposta. Que se'ns contesti què sembla la nostra proposta i el per què no es vol aplicar aquesta proposta. I si no es vol aplicar aquesta proposta, quina és la seva? Nosaltres, en realitat, avui veiem la veritat que decepcionades, que s'està prioritzant la confrontació interna entre l'independentisme a la confrontació amb l'Estat. I ens preocupa. Ens preocupa molt que es prioritzi la confrontació interna entre l'independentisme a la confrontació amb l'Estat davant d'aquesta ofensiva repressiva. Recordem que el president de la Generalitat serà inhabilitat per haver defensat la llibertat d'expressió, per haver demanat la llibertat dels presos i les preses polítiques, per haver sol·licitat el lliure retorn de les persones exiliades, en una pancarta que exhibia un llaç groc, un llaç que és un símbol de democràcia, un símbol que el que fa és enfrontar-se a aquesta ofensiva i aquesta deriva repressiva de l'Estat. I nosaltres volem que aquesta resposta sigui unitària. I precisament per això som proactius i precisament per això hem interpel·lat a la resta d'actors. I no volem sentir novament de la portaveu del govern que la CUP normalitza la repressió. Aquí, en tot cas, això no té legitimitat per dir-ho. El govern que ha estat efectiu en reprimir el moviment popular independentista dia rere dia i que ho ha fet conjuntament amb el govern espanyol. I per tant, nosaltres avui demanem a la consellera de Presidència, a la portaveu del govern, que rectifiqui de forma immediata. I si teniu alguna pregunta, estem a la vostra disposició. Sí, bona tarda. Un parell de qüestions. La primera, no sé com estan els ànims amb aquestes converses que hi havia hagut en les últimes hores, bilaterals, vosaltres amb Junts per Catalunya i per altra banda amb Esquerra. No sé com van aquestes converses, si n'heu tret alguna cosa de profit. Si en aquest debat de política general que comença demà veurem algun tipus de proposta conjunta, no sé una mica com està aquesta situació. Bé, nosaltres en relació a les relacions polítiques volem dir que trobem que hi ha una predisposició a arribar a un acord unitari, que hi ha una constatació de l'esgotament d'aquesta legislatura i que, per tant, nosaltres el que volem traslladar és que confiem que acabem arribant a un acord per poder culminar aquesta legislatura i per, sobretot, fer front a aquesta ofensiva repressiva de l'Estat. I, per tant, no cessarem i no pararem de fer relacions polítiques i de reunir-nos per poder presentar la nostra proposta. Però també ens agradaria escoltar propostes per part dels altres actors polítics. Ens agradaria saber
quina és la proposta d'Esquerra Republicana i quina és la proposta de Junts per Catalunya per fer front a aquesta ofensiva repressiva i per acabar amb una legislatura que tots constatem que està esgotada i que li manca un projecte governamental compartit entre els socis de govern. En aquestes converses, això ho constaten tots els partits, tant Esquerra com Junts per Catalunya també, que la legislatura no té recorregut, això us ho han dit. Sí, és que crec que és bastant públic, és a dir, fa molt poc el president de la Generalitat mateix va sortir dient literalment, i llegeixo literalment per no dir una cosa que no és, que la legislatura no tenia recorregut polític. I ara no llegeixo literalment, però em sembla recordar que va dir que hi havia una manca de confiança entre els socis de govern. Jo no sé si l'altre dia vam veure, que suposo que sí, perquè vostès hi serien presents, quan la consellera de Salut, el conseller de Treball, Afers Socials i Família i el conseller d'Educació surten a explicar les mesures per començar un atípic inici del curs escolar, del curs acadèmic, i en aquell mateix moment se'ls pregunta per una remodelació de govern que no coneixen. Si això no és una mostra de manca de coordinació i de manca de projecte governamental, ja em diran que és una mostra de manca de projecte governamental. Si és que veiem cada setmana doncs, retrets partidistes i partidaris entre els socis de govern, és això el que necessitem en aquests moments? Un país amb un govern que no està cohesionat i que li manca projecte, que hi ha moltíssimes persones que encara que estan afectades per ERTOs, d'altres que estan sent acomiadades, acomiadaments col·lectius, persones sense ingressos, manca de garantia del dret a l'habitatge, uns serveis públics cada dia més degradats. Estem un govern amb un projecte fort i nosaltres, ja ho hem dit moltíssimes vegades, estem disposades a assumir responsabilitats, a treballar per enfortir els serveis públics, a treballar per garantir el dret a l'habitatge. De fet, des de les nostres quatre diputades, hem fet acció política incessant i incansable per intentar garantir aquests drets. I ens trobem amb un govern que li manca projecte. Si és que han vist vostès la negociació de la llei de regulació dels preus de lloguer que ve del moviment popular que s'està organitzant per garantir un dret que no està sent garantit. I han vist les negociacions que hem hagut d'abordar, una rere l'altra, per intentar garantir els drets de la gent. Ara mateix aquest país necessita que se li donin respostes. Perquè estem en una situació d'emergència sanitària, perquè estem a les portes d'una nova crisi econòmica i social quan encara no n'hem sortit de l'anterior. I, per tant, davant d'aquesta manca de govern i d'aquesta manca de projecte, nosaltres ho venim dient ja fa molts mesos. Calen unes eleccions. Ara, nosaltres no farem de la necessitat virtut, però tampoc volem que ningú faci tampoc de la necessitat virtut. Va ser el propi president qui va dir que aquesta legislatura estava esgotada i que una vegada aprovats els pressupostos es convocarien eleccions. S'ha afrontat la situació d'emergència sanitària en un primer moment. Ens agradi o no, ens enfrontem a una situació en la que aquest govern tindrà un president en funcions, d'una manera o d'altra. I, per tant, cal una proposta política per culminar aquesta legislatura i cal una proposta política per fer front a aquesta ofensiva repressiva. Nosaltres ja hem dit quina és la nostra proposta. Si no sembla bé, que se'n posin d'altres a sobre la taula. Que siguin viables i que ens facin arribar a la culminació d'aquesta legislatura de forma, com deia la consellera de presidència, la portaveu del govern, una resposta unitària a la possible inhabilitació de Torra. Doncs treballem, fem-ho. Comentava, demanava a Junts per Catalunya
que facin explícita la seva proposta alternativa si no estan d'acord amb la que ha fet la CUP. Això vol dir que a la reunió d'ahir no els van traslladar absolutament cap mena de proposta? De moment nosaltres no hem rebut una proposta política de com culminar una legislatura esgotada ni de com fer front a aquesta ofensiva repressiva de l'Estat, més enllà d'una crida a la solidaritat antirepressiva. I nosaltres, solidaritat antirepressiva, tota. Ara, aquesta solidaritat antirepressiva s'ha de materialitzar d'alguna manera. Això és de sentit comú. I per part d'Esquerra Republicana, si vau rebre alguna mena de proposta? Bé, ja coneixen el seu posicionament respecte a la legislatura i, per tant, ells els hi poden traslladar perfectament quina és la seva proposta, que ja coneixen, i, per tant, hi ha una defensa d'una data de convocatòria d'eleccions. Crec que no els hi dic res nou, que ja ho han dit en aquest mateix faristol de forma pública. Sí, insistiu que per part de Junts per Catalunya no heu rebut cap proposta alternativa per donar la resposta política a la decisió que prengui el Suprem. Això vol dir que encara no som en la fase de les reunions a tres? És a dir, no s'han creat les condicions per mantenir una reunió a tres bandes entre els tres actors? Encara som en reunions bilaterals? De moment nosaltres estem en una fase inicial i ens estem reunint amb cadascun dels actors. Quan acabem aquesta ronda demanarem als actors reunions conjuntes per poder parlar d'això. Suposo que l'horitzó el marca el mateix debat de política general. Treballeu amb la previsió que aquesta proposta compartida s'hauria de materialitzar en forma de propostes de resolució compartides en el debat de política general? Aquest és el plantejament de treball? Treballem amb la intenció de que quan abans millor trobem una sortida compartida. Una vegada la trobem, farem servir tots els mecanismes dels que disposem perquè aquesta proposta sigui una realitat i es pugui materialitzar. Farem servir les propostes de resolució al debat de política general? Doncs si hem arribat prèviament a un acord, sí. Si no, és impossible.